Què hauria estat del joc sense els voluntaris? La feina de debò es va fer gràcies a un grup de voluntaris que es va crear. Un grup de gent dedicada única i exclusivament als Jocs Olímpics i Paralímpics. No hi ha prou diners al món per pagar la feina que van desenvolupar. Doncs no és únicament una feina, sinó una voluntat de servei sense rebre res a canvi.